L'activitat que us proposo avui és de fer la nostra rosa de Sant Jordi per poder-la posar en les finestres o en els balcons de casa nostra. El que necessitarem serà una cartolina, un full, o ha de ser d'un color blanc, d'un color llis, per poder començar, i pintures. Jo en aquest cas faré el vermell, verd i blau, i una mica d'aigua per poder netejar. També necessitarem, si teniu un paper de cuina, doncs mira, la primera part que farem serà, agafarem un tros de paper de cuina, l'estriparem i farem com una bola. Aquesta el reservarem per poder descarregar la pintura. Veieu? Ara tinc com una espècie de bola, així, i ara el que faré és posar-ho una mica cap a la punta. Veieu? Ara el que faré serà agafar el nostre color, jo per exemple ho faré de color verd, vosaltres podeu triar els colors que vulgueu, posarem una mica de pintura en el paper. Però com que en tenim molta, perquè el que volem fer és el marc de la nostra rosa, llavors descarregarem, posarem que ja no ens quedi tanta de pintura i al voltant del nostre paper hi farem un marc. Heu de protegir la taula. Jo en aquest hule és de plàstic i si me passo, llavors ho puc netejar, però heu de vigilar, d'acord? Llavors, el que farem serà donar copets, així molt suaus, d'acord? És una tècnica, vosaltres podeu fer com vulgueu. Jo, per exemple, us ensenyo aquesta. Donem cops secs al voltant del nostre full i així crearem un nostre marc perquè es quedi la nostra rosa emmarcada. Veieu? Vaig fent així, copets, petits. Si hi ha gaire pintura, llavors quedarà molt empastifat i no ens interessa. Si veieu que hi ha algun lloc que no queda gaire pintura i que no us agrada com queda, doncs ho torneu a repassar. Si convé, hi poseu més pintura en el paper. Però sempre intenteu després descarregar, que no ens quedi molta pintura, perquè si no després ens quedarà un brunyol. Llavors el que ens quedarà, en el meu cas, ens quedarà una coseta així, d'acord? És molt suau, però així es veu el nostre marc. Ara el que farem serà la rosa. Hem d'anar en compte, perquè com que estarà una mica moll, que si ens posem el braç, que no ens mullem, no ens embrutim de pintura. Agafarem una mica de pintura de color vermell i per fer una rosa farem copets petits, com si fos un cercle. Primer farem un semicercle, aquí així al costat. Bé, posarem més cap avall, a veure si ho podeu veure. Veieu? Així. Llavors, aquí. Llavors en faré un altre, aquí més o menys amunt. Després posarem un altre per la part de dalt, una part per la part de sota, pels costats, i anirem fent així fins que ens quedi la mida que nosaltres ens vulguem de rosa. Això és elecció vostra. Es pot fer més gran o més gran. I ara ens quedarà una cosa d'aquest tipus així. Ara, perquè ens quedi una mica més difuminat, el que farem serà agafarem un pot d'aigua, en aquest cas és de iogurt, posarem una mica i traurem una mica l'aigua, l'excés de l'aigua, i llavors el que farem serà resseguir el que nosaltres ja hem pintat abans, perquè així ens quedarà una mica més difuminat, si volem, o que es vegi una mica més i que se'ns empleni la nostra rosa, veieu? D'aquesta manera. I podem afegir algun copet més, perquè aquí al mig, pels costats, i ara jo ho tinc d'aquesta manera així. Ara què ens faltarà fer? Doncs ens faltarà fer la tija, en aquest cas la tija la farem de color verd, i començarem a pintar, i posarem una tija així. Llavors ens faltarà les fulles, jo en faré un parell, vosaltres podeu fer dos, tres, així que quedi una mica i ja tindríem la nostra rosa de Sant Jordi. Llavors què faltarà? Doncs mira, jo amb un color de color blau, amb la pintura de color blau, doncs hi posaré
aquí amb lletres, Feliç Sant Jordi. Perquè la gent, quan ho vegi des de fora al balcó, se'n ho vegi. I posarem en així. Jordi. I ja ho tindrem acabat. Espero que us hagi agradat. I això ara ho podríem posar. Ara ho veieu al revés, les lletres. Però ho podríem posar en la nostra finestra el dia de Sant Jordi. Espero que us hagi agradat i que pugueu fer les roses que vulgueu, del model que vulgueu, amb el format que vulgueu. I esperem que ens veiem molt aviat. Vinga, famílies, molta salut. Adeu!